Era un enfrontament complicat, però Cardeu va saber aprofitar les vedades del Mataró. Els cardedeuencs es mostrava clar que volien guanyar aquest partit. Els visitants també volien guanyar perquè era molt important per ells. Als locals els costava molt arribar a la porteria contrària, però ho van aconseguir i van aconseguir una diferència de 3 gols. I es van avançar en el partit, però els visitants van remuntar i van fer una diferència de 2 gols per davant del partit. Però en la segona part els de casa es van ficar les piles i es van tornar a posar per davant del marcador amb una diferència de 2 gols. Quan l'àrbitre va pitar al final del partit hi va haver-hi polèmica i a la grada hi va haver-hi una petita baralla, però el Cardedeu content d'haver guanyat i el Mataró trist. El Cardedeu va guanyar el partit amb dificultats, però al final tenen els deures fets. Novament, victòria pels de casa amb 26-25.